Bones. Bueno, ara que entro en pantalla no m'he pentinat encara, però bé, comencem per ser el primer programa, parlem del gran nostre nàstic. Crec i estic convençut que hem fet una gran primera volta, conjuntar i jugar, i una de les coses bones que tenim en aquest equip és que no hi ha ni titulars ni suplents. Crec que tenim, no crec, estic segur, tenim un molt bon equip tècnic i una molt bona plantilla. En aquests moments, què faríem per la segona volta? Jo crec que tindríem que reforçar poder una miqueta a davant. Esperem que no marxi ningú, però bueno, tothom és necessari i ningú és imprescindible, no? Però crec que anem bastant bé i molt ben encarats. Què demano en aquests moments? Poder algun golet més, que en tenim molts? Que aquests fallos individuals, que corrigim això, perquè no podem, hem perdut 9 o 10 punts per fallos individuals, no col·lectius. I quan ens juguem bastant, crec que tenim que anar a defensar. Llavors, en aquests moments, molta força, segona volta, i nàstic, i molt bé.